sóc el secretari general de la UGT aquí a Comarques Gironines i la meva intenció en el dia d'avui era acostar-me per explicar una miqueta les eines, els recursos que com a sindicat podem aportar perquè la jovent, la gent que s'ha d'incorporar en un treball, entengui o vegi com i de quina manera pot fer-ho d'una manera amb més garanties. Parlem que més enllà del procés formatiu, que és necessari per donar les capacitats suficients per poder accedir a un mínim de capacitat a llocs de treball que puguin donar-te una projecció personal, més professional, també estem parlant que el món del treball de vegades no té gaire que veure amb allò que t'expliquen o t'ensenyen. No? És especialment difícil a vegades entrar des d'una visió de desconeixement real d'allò que serà. Potser hi ha gent que ha pogut treballar o ajudar dintre de l'àmbit d'una empresa més de caràcter familiar i per tant no estem parlant del que és treballar en si, sinó d'aquells drets i aquests deures propis que tens en el món del treball. I què és un sindicat? En aquest cas jo podria parlar del sindicat al que jo pertanyo o que jo represento, que és la Unió General de Treballadores i Treballadors de Catalunya aquí a Comarques Gironines. No? Vale, vinga, us explico una miqueta. En principi la meva organització té també una organització autònoma, però depenent de la UGT, que està conformada per joves, que es diu l'Avalot. Aquesta organització està pensada amb una visió i una mentalitat precisament de joves amb els neguits i les necessitats pròpies d'una etapa de la teva vida. I per tant, des de Avalot el que es fa és acompanyar, assessorar, ajudar, organitzar tot allò que sigui des d'una visió de jove a l'hora d'entrar en el mercat de treball. Perquè el mercat de treball, el jove, té una especial dificultat i sou un col·lectiu amb més precarietat. Si el percentatge de l'atur parlem d'un 8%, per exemple, quan mires la mitjana d'aquest atur en el col·lectiu jove, ho dobles. Potser estem parlant d'un 14, un 15, un 16% en alguns casos. Per tant, sou un col·lectiu precari, amb condicions moltes vegades precàries. Com enfrontar-te a aquesta situació? El millor és tenir com a mínim coneixement d'allò que es pot fer o el que et poden fer, el que no et poden fer, i si et passa alguna cosa, com has d'actuar, de quina manera has d'actuar i a on pots anar que se pugui ajudar com a mínim a sortir mínimament d'una manera decente de situacions a vegades molt complexes, perquè la vida hi ha gent molt maca, no? Per dir-ho així, que t'acosta, t'ajuda, t'acompanya i a més, però també hi ha la part dels taurons i en el mercat de treball hi ha molts taurons i si vas a determinats sectors encara t'hi trobaràs més taurons. Per tant, és bo que tinguis eines de treball, instruments que t'ajudin. Mireu, jo he portat una flyer, que és la guia d'autodefensa laboral, el seu nom ja ho diu, que hi ha un QR, que si fas el QR, el que fas és obrir la pàgina web de l'Avalot, d'aquestes companyes, d'aquests companys, i te pots descarregar la guia de la defensa, autodefensa laboral, que es diu, o han dit així les companyes, o sigui, és prou clar de què va la guia. No? I aquí te parla de tot. Aquí te parla de contractació, aquí te parla de les vacances, aquí te parla de les teves obligacions i drets, etcètera, etcètera. Si caus de baixa, com va la nòmina, què te poden dir, tot això ho tens a la guia d'autodefensa, que és un totxo, jo ara no la faré explicar-vos, perquè té la marinera, encara que està no són planes denses, però que déu-n'hi-do, són bastantes. I a més d'això, el que tindreu és l'acompanyament de gent que us podrà ajudar si teniu la necessitat, que això és vital. O sigui, una cosa és que tu facis un treball individual de la teva mentalitat cap a on vols anar, que és un treball propi teu, com te desenvolupes, com te capacites, però en el mercat del treball, sobretot les treballadores i els treballadors, allò que no aconseguim des d'espais de lluites comunes, difícilment ho aconseguirem des d'espais individuals. I aquesta és la primera trampa. En el mercat del treball, els empresaris habitualment el que intenten és individualitzar d'una manera clara la relació laboral, pensant que així tu guanyes, quan la realitat és que estan oferint moltes vegades condicions que serien inferiors a lo que diu la norma, a lo que diu la llei o a lo que diu el conveni col·lectiu. Que el conveni col·lectiu és allò que s'ha pactat entre les persones treballadores, les seves organitzacions principals, com és la UGT i Comissions Obreres,
i la part empresarial, que són la patronal. I allí diu, en el sector en concret, per exemple, aquí l'hostaleria, que és una d'aquelles activitats tan estrelles del territori, doncs el conveni te diu doncs, que tens 2 dies de descans, els salaris que has de cobrar segons categoria, com va la jornada, com va si tens problemes, si necessites una llicència, quina, si de quina manera, etc, etc, etc. Tot això que habitualment a l'empresari no li agrada que diguis o pensis. ¿Vale? Per què és així? Perquè la democràcia, encara que sembli molt així, ha de ser a tots els espais, a tots els nivells. I la democràcia l'hem de defensar. I per tant, també l'hem de defensar dintre dels centres de treball. O sigui, hem de democratitzar les relacions laborals. I la manera de fer-ho és des de l'espai comú, des de la lluita entre tots. Els sindicats són bàsicament això, un lobby social, per dir-ho així. Un grup de pressió format per persones que venim a defensar els nostres interessos com a treballadors i treballadores davant d'aquells que tenen la capacitat de fer perquè tenen la propietat dels mitjans de producció. O sigui, són els que te poden contractar, els que te diuen jo te voy a pagar esto, no te voy a pagar esto. I si no, la porta és molt gran. No? Doncs davant d'això, que te deixa una situació clara d'indefensió perquè tu el que vols és treballar i poder desenvolupar-te, doncs estan les organitzacions sindicals que treballem perquè això no sigui així, perquè el món del treball no sigui una jungla, ¿vale? Perquè les persones treballadores tinguem drets i no només obligacions. Per tant, els sindicats és un bon instrument de desenvolupament des del punt de vista també de la teva activitat professional, perquè te donarà unes garanties i una seguretat que d'una altra manera no ho tindràs. A part, la UGT també tenim un servei d'orientació. Què vol dir això? Que si tu no saps com o de quina manera has d'enfocar per arribar a una fita concreta de que tu vols fer una activitat concreta, o sigui, no tens clar, l'orientació el que t'ajudarà és a donar-te els instruments per dir com has de poder arribar aquí. Això és l'orientació, el programa Orienta, que ho fa ITFO, que és una entitat que està associada, per dir-ho així, que forma part, és una entitat sense ànim de lucre, que va fer formació i fer programes d'orientació i fer tot això que els treballadors moltes vegades necessitem per poder desenvolupar-nos. I aquesta principalment seria l'activitat, no?, del sindicat. Saber si te posen un contracte davant i tu mires el contracte, pues que no sigui xino, bàsicament, perquè te ficaran un contracte i per a ti seran lletres i poc més, al principi. Potser algun de vosaltres no és així perquè ja ha fet per interessar-se de què va això i ja més o menys sap. Però si no, al principi, quan te fiquen un contracte laboral, sobretot el primer contracte laboral, per molt que siguis una persona intel·ligent, per tu és xino, allò. Parlat d'una manera que no tens ni idea de què t'està dient. No? Quan te diuen el període de prova, tampoc acabes entenent de què va el període de prova. I quan te diu que segon conveni o vacaciones, pues, i això què és? I el conveni què és? Bé, doncs tot això són qüestions que des del sindicat us podem ajudar. Perquè al final el sindicat és això, eh? El sindicat som nosaltres mateixos. És això que hem d'entendre. El sindicat o els sindicats no són òrgans èpicos que veus en els relats d'alguns que expliquen, no? El sindicat és un instrument dels treballadors i les treballadores per poder defensar-nos o construir realitats diferents.